Com estàs en aquest moment? Bé, trist. Trist per la derrota, amb moltes emocions perquè tenim jugadors que ja es retiren, perquè hem tingut jugadors lesionats que ho han intentat. Orgullós de l'equip, però evidentment en aquest moment, doncs, tristos. L'Espanyol ha anat guanyant tot el partit. Això jo crec que ha sigut un factor negatiu per vosaltres, i a més has fet moltes defenses diferents, a veure si et sortia bé alguna, no? Sí, ells han anat per davant des del començament, que amb els tres triples del Solà ràpidament s'han posat per davant i no ho hem aconseguit. Sí que és veritat que ho hem intentat, ens hem posat cada... ens anàvem apropant, però a la mínima que ens apropaven, realment és que amb molt poca estona i semblava que amb poc esforç tornaven a agafar una diferència, ens tocava tornar a remar. Evidentment, quan vas per darrere has d'intentar coses, les hem intentat, ens han sortit en moments puntuals, però en global, evidentment no, tenen jugadors que remenen la pilota, que saben col·locar els jugadors, que saben fer jugar l'equip, i ja no només el Diego des de l'1, sinó el Gomila des del 3, els interiors que se saben moure, i no hem pogut, ells han estat realment millors. La seva trajectòria i la nostra és completament oposada, nosaltres vam començar forts i hem anat avall, ells porten una segona volta espectacular, només han perdut un partit, i a la pròrroga, si no m'equivoco, sí. De manera que bé, doncs és el que hi ha, és el que hi ha. Aviam, jo l'únic que tinc a dir, moltes felicitats per arribar a on t'heu arribat, l'any que ve jugareu la Supercopa aquesta, que, bueno, diguéssim que s'ha inventat la federació, però escolta, també ho fet, jo crec, vaig amb el punt de vista, també heu fet una bona temporada. Pues sí, jo també ho penso, hem tingut molts problemes de lesions, això ens ha marcat a baixar molt el ritme a la segona volta, ritme d'entrenament, ritme de joc, però sí, hem d'estar orgullosos de l'equip, de la feina feta i sobretot de la química i de l'unió que hi ha hagut en el grup. Per tant, bueno, segur que demà ho veurem d'una manera diferent. Vale, doncs molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Fins una altra. Feu una gran feina. Ho intentem. Moltes gràcies.